Hola, benvinguts a la informació meteorològica i previsions per Agbar. Anem ràpids perquè tenim molta cosa a dir. De fet, fa 4 anys i mig que no tenim cap temporal de llevant seriós. Doncs estem a les portes d'un probable temporal de llevant. Ara en parlarem. Primer de tot, imatges internacionals, això que veuen és terrible. Són tones i tones i tones de teixits d'una fàbrica de teixits, les tiren en aquesta llera de riera. Això és a Bangladesh. Imatges que són absolutament contràries a aquestes que estem veient, paradisíaques, de ribes de Freser, dels rierols que baixen i que han provocat que pugin molt discretament els embassaments, però almenys no baixen més. Anem a veure tot seguit aquests mapes d'índex de precipitació, de pluja, dels últims 36 mesos, és a dir, de fa 2 anys i mig. Vegin com, malgrat que ha plogut força enguany, ara ho veurem, encara hi ha tons molt vermells o carbasses a moltes zones de Catalunya. La sequera és força important, sobretot cap al centre i nord-est. Vegin, però, l'índex d'aquest any, dels últims 12 mesos, més aviat, dels últims 6 mesos. Vegin com, curiosament, ha plogut força, però, clar, si mirem 36 mesos abans, doncs no. I ara anem a veure l'evolució d'aquesta borrasca que s'escola entremig dels dos anticiclons, se situarà al cap de setmana al bell mig de la península Ibèrica i a partir d'aquí, depenent d'on es col·loqui, ens pot provocar un temporal de llevant o no. Sembla que tenim bastants punts, però haurem de veure què és el que passa. Anem a fer les previsions meteorològiques, deuen tenir clar el que passarà al llarg del divendres al vespre, nit i sobretot dissabte. Molta inestabilitat, ruixats, tempestes, rieres que per si i rius pujaran de cabal. Dissabte es podria mantenir la inestabilitat, una petita treva d'unes hores i entre diumenge a la tarda, dilluns i sobretot a partir de dimarts, llevants i pluges, embassaments del 28%. Més enllà, atenció, aquest probable temporal de llevant que continuaria dimecres, potser després una treva, més pluges després, embassaments del 35 al 50%. Hem posat aquest marge i en parlarem. Fins aviat.